Vale. Bona tarda a tots i benvinguts a l'exposició d'escultura hiperrealista de Cristina Jou, amb la que iniciem les activitats culturals programades per la Fundació Caixa Vinaròs per a aquestes festes. Avui us convidem a explorar un món sorprenent en què l'art i la realitat s'unixen en una fusió perfecta. Aquesta exposició que avui inaugurem presenta una col·lecció d'escultures creades per un artista que domina l'art de reproduir detalls amb una precisió assombrosa. Cristina Iglesias Mauri, coneguda amb el nom artístic com Cristina Llop, va néixer a Tortosa. Seguint la seva carrera artística, es va traslladar a Barcelona, Madrid i més tard a Bilbao, per acabar instal·lant-se al Delta de l'Ebre definitivament. Va iniciar la seva carrera artística el 2006, com a tècnica d'efectes especials per al cinema. Va treballar com a tècnica en diverses empreses de creació de personatges nacionals i internacionals. Ha estat premiada a festivals de tot el món i el seu treball va ser reflectit als Premis Òscar 2016 quan la pel·lícula basca L'Oreac va estar nominada. L'any 2015 crea la marca Babyclone, posicionant-se com la marca líder en la creació d'escultures de silicona de nadons per a col·leccionisme. Encara avui és la marca pionera en innovació de tècniques i materials en aquest sector. El llistat de premis i guardons és molt llarg en la carrera professional de Cristina. Destacarem, entre altres, que ha estat guanyadora del Premi a la millor escultura de fantasia al Rose Show de Colorado als Estats Units. Finalista als premis Arte Laguna a Venècia l'any 2021, o finalista als Thompson Art Prize l'any passat, per citar-ne alguns. Cristina dona vida a les seves obres d'art, captura un moment i el congela en el temps. Cada detall, des dels gestos fins a les arrugues de la pell, està representat en una perfecció impressionant. Us convidem a gaudir en aquesta sala José Córdoba i en la de dalt de Fernando Peiró, d'un món fascinant on l'art i la realitat es fusionen de manera espectacular. Moltes gràcies per la vostra presència i té la paraula Cristina. Bueno, moltes gràcies per estar aquí esta tarda. És la primera vegada que exposo aquí a Vinaròs. Avui presento una exposició que combina dues de les meves col·leccions. La pedra, que és la més recent, i hiperrealisme, que és un recull, que és el que podeu veure aquí en aquesta sala. En aquesta ocasió us convido a endinsar-vos en un món en desfusionar la crítica social, el realisme extrem i també la fusió de registres artístics. Aquí a la primera planta, per a mi aquesta és la primera planta, ens trobem la col·lecció Hiperrealisme. És una col·lecció que ens parla sobretot de temes socials. Ens convida a pensar sobre la nostra pròpia realitat i la nostra relació en el món i els nostres valors. De fet, encara que veiéssim que totes les peces entre si pareix que no tinguin res a veure, la justificació i el trasfondo de cadascuna tenen un fil conductor que és aquesta relació nostra en el món. No? Com, per exemple, en el cas de la bombolla, que és aquesta peça d'aquí, ens parla sobre el tema de la sobreexposició en infants a les pantalles. El Goya al segle XXI ens parla sobre què passaria si a dia d'avui Goya publiqués la maja desnuda a les xarxes socials, si encara estaria tan vetat avui dia en aquest gran escaparate com en el seu dia ho va ser. No? Ens parla una mica sobre com ha anat evolucionant el món o com estem evolucionant i en quin sentit. Si ens fixem en cadascuna de les peces que hi ha en aquesta sala, trobem aquest fil conductor. A la segona planta, a la planta de dalt, ens trobem en la col·lecció La Pedra. La Pedra és una col·lecció que esculpa l'essència mateixa de la nostra societat. Us invito a que us fixéssiu molt bé en el contingut que hi ha pintat a les peanes de les pròpies obres, perquè la peana forma part de l'obra. És una col·lecció que mostra una intensíssima crítica social. Ens mostra com les pedres, uns objectes que són inanimats, que són simples, poden tindre una gran càrrega emocional i significat per a aquelles ments que estan obertes i que són reflexives.
A través de la pedra busco mostrar com la percepció i l'ús dels objectes quotidians poden ser diferents segons la perspectiva de qui ho observa. I bueno, en aquesta exposició podeu trobar fusió d'estils, com és l'hiperrealisme, que és el que jo sempre he treballat, i també hi ha una fusió en pop art, que és bueno, un nou experiment que jo he fet, no? Ja que l'hiperrealisme sempre té aquest tono monocroma, que sempre són tot colors pell, necessitava donar una mica de color a les meves exposicions i sí que vaig fusionar-ho en art pop. Bueno, espero que poguéssiu gaudir d'aquesta exposició i gràcies per acompanyar-me en aquest viatge i per apreciar la bellesa i el valor de l'art. Ara us invito, si voleu acompanyar-me, anem a la sala de dalt i així veurem la col·lecció La Piedra. Cartells pegats, en què es poden trobar pintades, i no és res més que cartells reals del carrer que jo he recollit. Bueno, els he imprimit, però són cartells reals del carrer, i que s'han inclòs en aquestes peanes. El que trobem damunt de les peanes són les escultures hiperrealistes que representen físicament un poema d'Antonio Pereira, que és un escriptor brasileño, que va estar molt content quan li vaig comentar de reproduir físicament el seu poema. És un poema que, de fet, està aquí. Ens parla sobre diferents interaccions que podem tindre trobant-nos una pedra al nostre camí. Doncs ens podem trobar, per exemple, aquella peça que es diu David Matà Goliat, que és la part de Goliat. Aquesta peça d'aquí, l'emprenedora la usó per a construir. Miguel Ángel le hizo la más bella escultura, para los niños fue un juguete, el violento la usó como proyectil y al final tienen la conclusión que es que la diferencia no ha sido la pedra, la diferencia ha sido la persona, porque si nos fixem, a todas las esculturas la pedra es la mateixa. Entonces es una mica una reflexión final a tot el contingut que hi ha a les peanes de la vida, no? Tot el que ens arribem a trobar en aquesta societat, al final, tot és com una altra cosa. Ja està. Thank you.
que llavors és per pintar-la.